Cat Serveis és una empresa familiar que basa el seu èxit en l'aposta tecnològica, element clau per a la millora dels seus sistemes de seguretat. La formació dels seus equips i el tracte humà en el servei de venda i l'atenció al client és una altra de les claus del seu bon funcionament empresarial. Responem a les exigències del consumidor, innovant i incorporant la tecnologia per a millorar l'eficàcia en la resposta i per a potenciar la seguretat de les nostres dades. Cat Serveis és una empresa referent en el sector contact center pel tracte personalitzat que ofereix el client i que els seus equips adquireixen a partir de la formació en contingut i aptituds. Les persones per Cat Serveis són la clau del nostre èxit empresarial. Cat Serveis, després de 16 anys, és una gran família que aposta per als bons resultats.